Adéu-siau, Mega Playboy. Ryuji! No t'ho penso perdonar mai. Primer vas abusar de l'Ami fent servir el meu físic. I ara has atacat la Karin. Que no penses o què? Què passarà amb l'Ami si transformes en Mega Playboy, eh? Ami. Desgraciat! Junta! Et penses que em podràs plantar cara en aquest estat? On ha anat a parar tot aquell coratge? Pobra Junta. No ho saps prou. Tota la vida que ha mirat de mantenir-se lluny de les baralles. Sempre n'ha sortit fugint. Entesos. Què vols fer? Si no volem que en Junta es vegi obligat a transformar-se en Mega Playboy, he d'anar a ajudar-lo. Però tu, per mi no t'amoïnis. No pot ser. No estàs en condicions. No puc deixar que en Junta s'hi transformi. Si es transforma aquesta vegada, ja... Sé que ell t'estima. Junta. Quina decepció. No costa gens guanyar-te. Tomoko, et vas estimar més triar aquest covard que a mi. Què, Tomoko? No ho entenc! Tomoko! Així no el pots ajudar. Si continua com ara, no podrà vèncer en Ryuji. No tindrà cap més sortida que transformar-se en Mega Playboy. I si s'hi transforma, ja no podrà tornar a ser el Junta que coneixies fins ara. Tant te fa que passi això? M'entens? En Junta no es pot convertir en Mega Playboy. Ell és millor. L'autèntic Junta és molt més bona persona. És més... Junta! Ryuji! El teu contrincant sóc jo! No, Karin. Aquesta vegada el que ha passat ha sigut culpa meva. He de fer alguna cosa per solucionar-ho. Sembla que encara no te n'has adonat de la meva grandesa evident. Prepara't per rebre. Acabaràs suplicant-me que pari.
En Junta no es pot convertir en Mega Playboy. Impediré que s'hi converteixi, sigui com sigui. Ryuji! Junta! Em pensaves fer mal amb aquest copet? Vigila! Junta! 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 Surt del mig! Ryuji! Sembla mentida. Tants com sou i cap de vosaltres és capaç d'entendre res. Què fas, Ryuji? Tomoko, Quines barbaritats! Què pretens amb això? arribes al moment més oportú. Ara podràs observar la meva força, la meva grandesa. A més, et mostraré un Momonari completament humiliat. Atura't! Què et sembla, Tomoko? Ara ja has vist la meva grandesa. T'ha arribat al final, inútil. Desgraciat! Ja m'és igual. Ja m'és igual, Junta. Tant me fan que et converteixis perquè t'estimaré sempre. O sigui que dóna-li una lliçó. Què és això? Escolta! M'havies promès que no et convertiries en Mega Playboy. Ami. Què passa aquí? Ryuji, no et podré perdonar mai. Mai!
burla de mi, és això, oi? Ryuji! Va, sisplau, para de fer ximpleries. Que em sents? Ryuji! Espera, encara no estic derrotat. Què és aquest monstre? És que ha xuclat massa ADN sense control i el cos li ha fet reacció. Momonal, a lluitar! Morirà! Tomoko. En Junta s'ha convertit en el mega playboy. Ja no tornarà a ser el noi que era quan vaig arribar. Ara és el mega playboy al 100%. Ami, et deus haver espantat. Ja ha passat tot. Junta. D'això... Ami! Imbècil! Has tornat al teu estat original! Ami... Junta. L'Ami ha fet que tornés a ser ell mateix. Tal com m'imaginava, ell era la persona clau que impedia que sorgís el mega playboy. Mentre ella sigui al seu costat, en Junta continuarà sense convertir-se en mega playboy. Llestos! Informe acabat. Ja te'n tornes? Sí, de bon començament no pensava passar-hi tant de temps aquí. Marxaré tan aviat com enviï l'informe que acabo de fer pel Ministeri. Ja, esclar. Em sembla que em sentiré una mica sol. Va, no facis aquesta cara de pomes agres. Tens perspectives de no convertir-te en mega playboy? I jo podré tornar al futur i tenir la meva dolça, dolcíssima llar. És fantàstic, oi que sí? Escolta, Karin. És que tu m'agrades de debò i... No parlis més d'aquest tema. Has d'estar sempre molt per l'Ami, entesos? Si li has pogut parar els peus al mega playboy, ha sigut gràcies a ella, oi? Doncs sí. És clar. Adéu-siau, Junta. M'ho he passat molt bé el temps que he estat aquí. Karin. Que vagi bé!
Ami. Ja se n'ha anat, la Karin? Sí. N'estaves una mica enamorat, oi que sí? Ami. Doncs saps què? Fa temps que t'estimo de tot cor. Eh? Però què? Què passa? Això és... La Karin. Però què passa? Què hi fas aquí? M'han allargat la missió. M'han ordenat que estigui una mica més de temps vigilant si et transformes en Mega Playboy o no. Llavors podrem tornar a estar junts. Visca! M'haureu de tenir aquí més temps i encantada. Doncs ja m'està bé tenir-te aquí. Què tens?